El parc era un projecte molt important, transformar el que havia estat l'oficina del parc, el que tradicionalment se li deia el xalet de Fontmartina, transformar-la en un equipament destinat a la investigació, a la recerca. Per això des del 2009, quan l'oficina del parc es va traslladar a la Masia Mariona, va començar el projecte, primer el plantejament de què havia de ser i després doncs, les obres de reforma per transformar això en un equipament on es pogués fer estades, inclús doncs, de dies seguits, que es pugui dormir, que es pugui fer treballs de grup, d'investigació, de recerca, amb tots els equipaments necessaris. Per què? Perquè el Montseny, nosaltres, l'equip gestor, necessitem tenir més coneixement, ja en tenim molt, hi ha molts estudis, moltes investigacions, moltes publicacions, però necessitem continuar amb el coneixement del medi natural, que és la raó principal de la nostra gestió. En una estació biològica no deixa de ser un lloc on suma sinergies, on ve gent, treballa, els ofereixes un lloc per fer investigació i això ens reporta, com a parc, un benefici de coneixement. També de coneixement no només cap a nosaltres, sinó cap a la societat, perquè també és molt bo o és imprescindible que el coneixement es pugui transmetre en un llenguatge fàcil que el puguem entendre a tots els ciutadans, perquè això també ajuda a que el ciutadà valori la conservació d'aquest patrimoni natural. O sigui que pel parc, una estació biològica és un puntal per portar a terme una bona conservació. L'Institut Català d'Ornitologia en el seu temps, ja fa un parell d'anys, va apostar molt per tenir una seu física on realitzar recerca en l'àmbit dels ocells i ens vam presentar al concurs que la Diputació va fer al Parc del Montseny. Vam guanyar una concessió de dues instal·lacions, que són la seu antiga del parc, que és Fontmartina, i l'alberg del Puig, i allà l'Institut Català d'Ornitologia ha començat un projecte científic i on volem treballar bàsicament amb tres línies de treball. Una és fer els nostres propis projectes de recerca. L'Institut Català d'Ornitologia està fent recerca amb els ocells de tot el país i per tant farem projectes de recerca aquí al parc. La segona cosa que volem fer és projectes de recerca i d'educació ambiental i, per tant, de participació ciutadana amb els municipis que viuen al parc. Volem que els municipis que viuen al parc es facin seva l'estació biològica, tant a nivell d'escoles, empreses, turisme rural, educació ambiental, les empreses que fan educació ambiental, totes les agents socials implicats en el parc, això com a segona línia. I com a tercera línia, ja l'hem començada, és fer projectes o donar suport i oferir el recurs a entitats que col·laboren amb nosaltres, entitats científiques com el Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, el CREAF, les universitats, el Museu de Granollers i altres entitats públiques o privades que fan recerca en l'àmbit de la natura. En el museu tenim un grup de recerca que es diu Vivio, que el que pretén és utilitzar diferents grups d'animals com a indicadors de la qualitat del medi. No? Llavors nosaltres al museu treballem des de fa molts anys amb papallones, també treballem amb ratpenats i amb micromamífers. Val? I també hi ha seguiment vinculat al museu amb qüestió de rèptils i amfibis. No? Per tant, tenim una cobertura d'una gran part de la fauna de la zona, no? I tenim diferents projectes que utilitzen aquests grups per doncs veure com els canvis ambientals hi estan influint. No? Des d'aquest punt de vista, doncs clar, l'estació biològica de Fontmartina i la del Puig a nosaltres ens donen oportunitat d'intentar estendre doncs, la participació de gent vinculada a aquests projectes, organitzant cursets, donant a conèixer la nostra feina, formant persones, investigadors, i per tant, des d'aquest punt de vista, ho veiem com una cosa molt, molt positiva. No? Com a col·laboradors, l'existència d'aquesta estació biològica ens permet doncs, crear doncs, tallers, seminaris, fòrum de discussió, venir aquí, tenir un lloc on poder centrar-nos per treballar i ensenyar el que es fa amb amfibis i rèptils, i és doncs, una molt bona iniciativa des d'aquest punt de vista. Permet agrupar diferents grups de treball de molts àmbits diferents, de moltes disciplines, i trobar-nos. I veure doncs, en les diferents reunions que s'han produït doncs,
un mateix problema, per exemple, es planteja i té diferents punts d'aproximació. I tant, diguéssim, nosaltres som herpetòlegs, altres són hidròlegs, i les reunions que permeten doncs, fer-se aquí faciliten doncs, que posar en comú totes aquestes idees i treure doncs, una solució comuna.